un grup de veïns que ens va oferir casa seva, un grup de veïns que va decidir no protagonitzar una altra expulsió silenciosa. Avui prenem aquests veïns com a exemple i com a model. Això no va de mi, això no va de totes les veïnes de Casa Úrsula, això va de totes les que esteu aquí. Avui sé que no estic sol, però vosaltres tampoc esteu. Cal aturar tots els desnonaments del territori. S'ha de parar aquesta barbària. Les cases són per qui les habita, no per qui fa negoci amb elles. Partits polítics com el PSC amb Salvador Illa a la Generalitat de Catalunya i Jaume Collboni a l'Ajuntament de Barcelona governen en contra de la majoria social per mantenir els beneficis de rendistes, fons d'inversió, grans tenidors i immobiliàries. Que en aquest país no hi falten pisos i sobren rendistes. Piqueu la porta de les vostres veïnes, aneu al sindicat, organitzeu-vos. Gràcies que esteu defensant casa meva com si fos casa vostra. Defensant cada casa amb el cos, amb les urpes i amb les dents. No és una casa Úrsula, són desenes de centenars de casa Úrsula que cal defensar dia rere dia. Si en cada bloc d'aquesta ciutat, on un fons d'inversió vol fer fora tothom, es troben la meitat de la resistència i la meitat de la tenacitat que tenen els veïns de la casa Úrsula, s'acaba l'especulació en aquesta ciutat. El que estem fent nosaltres, de fet, fa 2 segles que Barcelona ho està fent. I recordàvem les bullangues del segle XIX, la vaga de la canadenca, la vaga de lloguers del 1931 i també, per què no, Unaona 2019. Barcelona sou vosaltres. Perquè defensar Casa Úrsula és defensar les cases de tothom.